Els volcans de la Garrotxa, com a volcans, són una merda. Perdoneu, però algú ho havia de dir. Hola, buscadors. Hi ha hagut una buscadora que amb els comentaris de YouTube m'ha fet una pregunta, un suggeriment de que parli sobre l'11 de l'11, el portal espiritual de l'11 de l'11. Com que avui és 11 de novembre del 2020, en aquest cas, doncs me sembla interessant parlar d'aquest tema, sí, per què no? Però abans de començar a parlar del tema, us vull avisar. Sabeu que ja en les notícies surten a vegades uns advertiments que diuen cuidado, que les imatges que ara veureu són fortes, són dures, hi ha molta sang, i a les persones sensibles millor que no ho mirin. Vale, doncs jo us dic alguna semblant respecte a aquest vídeo. Els que sigueu floretes, els que no penseu, els que us creieu tot el que us diuen, els que teniu muntat una idea de l'espiritualitat, d'unicornios roses i angelets volant i que no sé quantes coses d'aquestes, vale? I de maestros ascendidos i arcàngels que parlen amb la gent normal, totes aquestes històries que són totalment falses, vale? Són autoenganys. Doncs salteu-vos el vídeo, aneu-vos a buscar un altre que us ajudarà millor, segur, us sentireu millor si més no. Ara bé, si teniu una mica de coco i el feu servir, vale? I realment esteu interessats en el món espiritual per realment descobrir la veritat de com està format el món, de quines són les lleis còsmiques, etc. Tot això que diem del camí d'evolució, doncs quedeu-vos i entendreu almenys una part del que hi ha en tot això, perquè tot això que ara us explicaré es pot aplicar a un piló de coses, no solament a això de l'11 de l'11, a un piló de coses, però concretament me centraré en això perquè us hi fixeu. En esoterisme, el que se te diu és utilitza la teva ment raonadora per analitzar les coses a partir de la llum de les lleis còsmiques que ja coneixes. Algunes les coneixes, altres encara no, però a partir del que ja coneixes, fes servir la teva ment i analitza qualsevol fenomen que se suposa que hi ha. Vale, doncs si fem servir això, a l'anàlisi en el que és el portal espiritual de l'11-11, us en doneu compte, si ho analitzeu, que és totalment fals, que no existeix res que tingui a veure amb un portal espiritual de l'11 de l'11, ni del 2 del 2, ni del 5 del 5, ni de res. Els portals espirituals aquests han aparegut, se'ls ha inventat algú des que hi ha internet. No hi ha cap religió, ni filosofia, ni espiritualitat que parli dels portals. Ara, actualment, tothom s'hi ha apuntat al carro, això sí. Però des d'abans, o sigui, fins que no va haver-hi internet, amb el gran boom que hi ha hagut a les xarxes socials, ningú en parlava. No trobareu llibres que en parlin d'això, insisteixo, fins a aquest punt. A partir d'aquí sí, i tant, s'hi ha apuntat al carro la tira de gent que li encanta fer diners a costa dels incauts i dels que no pensen lo suficient i que s'ho creuen tot. A partir d'aquí sí, n'hi ha un piló de llibres, de vídeos, de cursos, de tot. Segurament que aviat t'ensenyaran a com cuinar amb el portal de l'11 de l'11 perquè puguis pujar més la teva evolució. I que serà un menjar quàntic, holístico i no sé quantes coses. Però en realitat no existeix, perquè és fals. No hi ha res a darrere d'això, hi ha fum. Algú va tenir alguna volada amb un somni que segurament va anar a contactar al món astral i es va trobar amb l'arcàngel de guàrdia, no l'àngel de la guarda, no, l'arcàngel que estava de guàrdia, i li va dir una sèrie de coses, ell li va barrejar la numerologia i quan va sortir va dir, mira, ja tinc el vídeo perfecte per ser famós. Sí, és totalment un engany, un liu. A veure, molta gent s'ho creu, estic segur, i s'ho creu de debò, me refereixo que no és que estigui enganyant. El que ho va muntar originalment segurament que sí, que ho va fer conscientment, perquè si no, no m'ho explico, tenia que estar ben flipat. Però molta gent actualment se creu que és algo real, però és perquè no s'ha parat a analitzar-ho. Vosaltres us penseu que les energies còsmiques s'obren i es tanquen un dia? De debò? Us ho creieu? El sol s'apaga i s'encén? Les energies dels planetes que diuen en astrologia i no sé què s'apaguen i s'encenen? No. Si hi ha una energia que està baixant a la Terra, que diuen que hi ha energies que van sortint i entrant en el món, a l'univers, en el sistema solar, a la Terra, són per èpoques mil·lenàries que venen, durant molt de temps que van influint en la Terra. Clar que sí, en els éssers humans, però no s'obren i es tanquen, això d'entrada.
La idea d'un portal que es pot obrir i tancar, pues, home, tu podries imaginar si creus en un ovni que té un raig en allà, que tanca la porta i ja no hi és, i obre la porta i xum, i t'il·lumina. Però ja pots imaginar que això no té res a veure, ¿vale? Que no és això. Això per una banda. I segona, que les energies espirituals entren a tothom. No aquí, ai, vale, jo estaré obert i la rebré. No, entren a tothom. Una altra cosa és que si tu et fas conscient d'una energia, la pots utilitzar conscientment per augmentar la teva qualitat. Com? Fent-la servir. Manifestant-la a la teva vida, no simplement meditant i com omplim aquí una copa plena d'energia, d'evolució, i jo vaig evolucionant. No funciona així. I actualment no hi ha cap energia que estigui orientada a la humanitat, que n'hi ha i moltes, ¿vale? Però que estigui orientada a la humanitat que pugui ser egoista. Ni una. I egoista significa vaig evolucionar jo. Mentida. No existeix l'evolució personal ja. Bueno, sí que existeix, Però me refereixo que aquestes energies són totes grupals per la humanitat. Venen i funcionen en la persona en tant en quant les fa servir per ajudar la humanitat. Si és perquè jo vull evolucionar, tu mateix et tanques la possibilitat que funcioni, perquè et tanques els teus xacres, ja està, punt. ¿Vale? Sí, l'energia passa, perquè seguirà passant a través teu, però tu en la teva consciència no incorpores res, per tant no evoluciones. Al moment en què tu decideixes vull evolucionar jo i passo dels altres, encara que no ho diguis així, realment això no funciona. O sigui, tota la base mateixa del que és un portal espiritual, ¿vale? De la classe que sigui, és falsa, tota. No existeixen els portals. Però, a més, el que ho va fer devia saber de màrqueting i se'n va donar compte de que simplement la paraula portal espiritual quedava molt guapa, que ja es fa servir també per altres coses, però li faltava un ganxo. I això dels números, la numerologia, crida molt l'atenció a tothom. Com que hi ha una base real que fa efecte, els números ens fan efecte, doncs, mira, si jo hi poso números i a més faig servir l'atracció que tothom té per la simetria, encara més. El número 11, el número 11 és un número mestre en numerologia, ja és un número espiritual. A més és simètric, no? 1, són 2 números. Però si a més és l'11 de l'11, és simetria total. 11 de l'11. Numerològicament és el número 11, algo espiritual i perfecte per apoyar la idea aquesta. Vale, doncs d'entrada també us dic, no existeix el dia 11. No. Els números van del 0 al 9, això sí, i n'hi ha uns que també tenen una energia especial, que són els que en diguem números mestres, l'11, el 22 i el 33, per exemple. Però sempre en numerologia se't diu, l'11 és un 2, s'ha de reduir, és un 2, solament que té, com que ve de l'11, que és un número doble, mestre, espiritual i no sé què, doncs té un afegit, porta una motxilla, res més. És un número que te diu, a part de poder tu aprendre i tenir que aprendre l'energia del 2, també pots fer servir la de l'11. Vale, molt bé. Això és una cosa. Però el número 11 existeix. El dia 11 no. No us heu parat a pensar. L'11, com a dia, no existeix en solitari, no pot existir. El dia 11, de quin mes? El 11 de l'11, l'11 del 10, l'11 del 5, l'11 del 4, són 2 números. No és un sol, i en numerologia ja t'he dit, sempre s'ha de reduir. Per tant, si tens en compte el dia 11 de l'11, en realitat és un número 4. 1, si ho sumes és un 4, no és l'energia de l'11. Si fos l'energia del dia 11, que existís sol, seria l'energia de l'11. Podria passar, però en realitat no és així, és l'11 de l'11, per tant és el dia 4. L'energia del 4, que no té res a veure amb tot això de l'espiritualitat, i a més, tampoc existeix l'11 de novembre. No, no existeix. Ja sé que avui estem a 11 de novembre, però estem a 11 de novembre del 2020. S'ha de ser exactes. Jo me salto el que m'interessa. El 2020 no, perquè és que ja llavors no quadra. Ja no és simètric, ja no és l'11 de l'11, perquè 11 de l'11 del 2020 ja no és el mateix, veritat. Encara dius l'11 de l'11 de 1911. O del 2011, ja seria una mica més així, però l'11 de l'11 del 2020 no serà de res, li treu la màgia, falsa, però la màgia aparent, no? Doncs, però en realitat l'11 de l'11 del 2020 s'han de sumar tots els números, i per tant, avui és un dia 8, no 4 ni 11,
és un dia 8. Avui no hi ha cap energia especial del número 11. Per molt que hi hagi l'11 i l'11 del mes. No, a nivell numèric, avui l'energia que es mou és la del dia 8. És el número, perdó, la del número 8. O sigui que numerològicament no té cap sentit parlar de l'11, perquè això no existeix. O aparentment sí, clar, cada any hi ha l'11 de l'11, sí, però cada any té un número diferent. I si aquest any és un 8, segurament que l'any passat va ser un 7 i l'altre un 6, etc. No anirà canviant. L'energia real, la que es mou. Aleshores resulta que, si bé el portal hem dit que era fals, que no existia, però en el cas que existís, per què s'ha d'obrir avui, que és un número 8, l'energia que es mou a la Terra? Per què ho diu algú? És que clar, hi ha l'11. Sí, clar. I si divideixes els números, en l'11 hi ha 11 números, l'1, el 2, el 3, el 4, el 5. Ho entens? No té sentit. No té cap sentit. Numerològicament, si hi ha algun numeròleg que ho apoya això de l'11, ho recolza i diu que sí, que no sé què, no sé quantos, jo us recomanaria que li féssiu preguntes sobre cuina. Segur que en sap més. Vale? Perquè no és cert. Numerològicament no importa això de l'11, sinó seria en tot cas tot. Vale? Això per una banda. I per altra banda, ja us he dit, el del portal, si tu penses amb raó una mica, te'n donaràs compte que és absurd. Amb la qual cosa, què t'estic dient? Que és una invenció més de totes les que hi ha, que circulen a través d'internet, plena de gent de bona fe, que en diguem, però que no evoluciona, La gent de bona fe no significa que és bona persona, no. Significa que s'ho creu tot. I que realment aquesta persona que no analitza, sinó que es creu el que li diuen perquè ho diu una madame que tira molt bé les cartes, per exemple, o un astròleg, això no importa. Si algú es creu les coses perquè les dic jo, és que és idiota. Jo sempre he dit, heu de creure el que veieu que funciona. Proveu, mireu, reuneu, etc. Jo puc donar la meva opinió, els coneixements, però igual que qualsevol altre em puc equivocar. Per tant, no heu d'agafar un mestre i dir el que diu ell i creure el que diu ell perquè ho diu simplement. Doncs hi ha molta gent de bona fe que estan al món, que estan en el món espiritual, en el creixement espiritual, en l'evolució, en el camí d'evolució, i en realitat estan totalment parades, perquè perden el temps en aquestes coses que estan fetes expressament per perdre el temps, per no dedicar energia a canviar tu i millorar el món, sinó a quedar-te content perquè avui has meditat i el portal 1111 t'ha il·luminat de color lila. Lila. Vale? Deixeu de fer l'idiota. Entreu en el món de les desil·lusions, desil·lusioneu-se del tot, i a partir de que ja no tingueu il·lusions, equivocacions i enganys de tots aquests que s'han muntat precisament per evitar que la gent evolucioni, a partir d'allà canviareu i entrareu en el camí de debò de l'espiritualitat. I encara que primer hi ha desil·lusions, després ja no. Després és quan comença a veure-se el que en diuen la llum, la il·luminació. Entens les coses i les veus lògiques, coherents, funcionant. Perquè és així. El món espiritual és així. Però primer ens hem de treure tota aquesta motxilla de tonteries que ens hem anat creient i que l'únic que fan és adormir-nos, com si ens prenguéssim un calmant perquè no ens passi res. És el diazepam. Vale? Bueno, si encara esteu aquí i no heu sortit corrents, doncs... Si teniu preguntes, me les feu en els comentaris, ja ho sabeu, per això estic, i ens veiem en el següent vídeo. Segur que hi ha algú? Fins ara. Els volcans de la Garrotxa, com a volcans, són una merda. Perdoneu, però algú ho havia de dir.